I a Menorca, el GOP demana que s'intensifiqui la vigilància als comerços sospitosos de vendre peix de procedència no legal. Forma part del paquet de propostes per millorar la Reserva Marina del Nord, enviades al Consell Insular i al Govern, que en tenen les competències. També demanen més controls a Senitja, Namacaret i altres zones d'amarrament de Ciutadella, on els pescadors asseguren que hi ha més activitat furtiva. Aquesta inspecció ni se marca quan arriba a terra, no quan el peix ja està descarregat i arriba no sé on, declarant ser, perquè pel camí se'n pot haver perdut molt, no? Llavors, aquesta casta de coses també estan recollides i, efectivament, això no representa més doblers, sinó que representa dedicar-se a vigilància d'una manera més estratègica, no?